Bon dia. Hola, bon dia. Per nosaltres el model d'èxit són aquests pisos tutelats que permeten a les persones començar a prendre decisions de forma individual, això sí, acompanyades, és a dir, tenen el suport de totes les persones que acompanyen en aquest procés i, òbviament, també els ajuden a conviure i a reiniciar la vida amb llibertat. El millor camí per a la llibertat és aquest procés de semillibertat, no? I aquest procés d'encaminament per doncs, dotant-se de tots els elements per viure la llibertat definitiva. I que a més és una aposta claríssima dels serveis penitenciaris catalans, perquè les dades ens avalen, però també el treball dels especialistes i dels treballadors que ens acompanyen en aquest procés doncs ens ho expliquen. És una feina que la fem conjuntament amb totes aquelles entitats que tenen expertesa i coneixement, que és l'àmbit del tercer sector.